Cebes farcides de botifarra. Necessitem cebes, botifarra, patates, ou, una llesca de pa remullada en llet, julivert, herbes, sal, oli i pebre. Pelem les cebes, les hi tallem les puntes i les fem bullir uns 12 minuts amb aigua i sal. Les deixem refredar, les tallem per la meitat i les buidem una mica. Traiem la pell de la botifarra, remullem el pa amb la llet i hi afegim l'ou. Preparem el farcit amb la botifarra, l'ou, el julivert i el pa remullat amb llet. Si ho fem amb carn picada, afegirem sal i pebre. Amb la botifarra no cal. Pelem les patates, les tallem a rodanxes d'1 centímetre i les col·loquem en una safata amb un paper de forn. Omplim les cebes amb la carn i les anem col·locant a sobre de les patates. Afegim la resta de la ceba i uns tomacons. Sal, oli i pebre i un rajolí d'oli. Ho fem coure al forn preescalfat a 180 graus. Primer tapat amb paper de forn uns 15 minuts i uns 30 minuts destapat. Espero que us agradin, que compartiu la recepta. Moltes gràcies i fins aviat!